El que nosaltres pensem és que s'han obert finestres, s'han obert unes escletxes importants i que obrin i que ens donen aire en este nou govern del Botànic i que estan millorant-se moltes de les coses. Sempre estem parlant de que nosaltres ja tenim un camí, ja tenim un recorregut per poder ubicar els nostres artefactes artístics en un mercat que en estos moments està molt paralitzat per la pandèmia, però que sí que és àvid de comprar, sí que té ganes de comprar els nostres artefactes artístics. És a dir, que hi hauria una gran diferència també en algunes de les persones que ens han precedit. El que sí que trobem, el que sí que observem és que mantenint una mateixa connexió ideològica, per dir-ho d'alguna manera, amb les nostres directrius polítiques, hi ha una gran distància. Es manté una distància. La nostra aposta estaria per donar visibilitat i enfortir més les estructures. L'aposta de l'Institut Valencià de Cultura és per generar una activitat que es doni també visibilitat. Pensem que la pandèmia ens ha literalment matxacat al sector de les arts vives, de les arts realment no tant com al sector musical. Pensem que de cara a la tardor començarem a esbrinar una certa normalitat, encara que els teatres, els espais on nosaltres podem desplegar la nostra activitat estan en marxa per part de l'Institut Valencià de Cultura i no per part d'alguns ajuntaments que s'han acollit a altres normatives i que se'ns ha produït un paró en aquesta inèrcia de creixement i que observàvem positiva. Des de la divergència, perquè com que està també Abel i ho sap, mantenim criteris una miqueta discrepants en alguns dels termes. I el que observem és que va costar una mica retrobar el punt de treball on estàvem, que va costar-nos molt eixa connexió amb els nostres espectadors i que la nostra activitat, una activitat purament presencial, va estar difícil de que tinga l'activitat que tenia. El teatre és el que és en estos moments, podem inventar-se altres coses, som tant que hem sigut capaços d'estrenar espectacles en streaming, però no és això, si no té eixa capacitat presencial, es dirà d'una altra manera o es dirà d'una altra forma. La relació de la política amb la cultura és un terreny minat de bombes. Les institucions segueixen veient l'acció cultural com en l'àmbit de la rentabilitat electoral i molt poques vegades com a un terreny de desenvolupament estratègic de les ciutadans i de les ciutadanes als que afirmen o als que asseveren servir. Per a la cultura, per altra banda, la política ha sigut i continua sent no poques vegades l'horitzó econòmic en què el que es busca una seguretat financera i una seguretat financera pública. En principi, mal.